Hola a tots i benvinguts a La història i altres contes. El vídeo d'avui el dedicarem als pobles que major resistència van presentar a la conquesta romana i a la romanització a la península ibèrica, els pobles celtes i celtibèrics. Gens de procedència i llengua indoeuropea, coneixedors de la metal·lúrgia del ferro, que van arribar durant el primer mil·lenni i es van instal·lar en el nord-oest i el centre de la península. Allà anem! La cultura celta es va estendre pel centre, nord i oest de la península ibèrica. Va ser el fruit de les migracions de gens amb llengües indoeuropees arribades des de les estepes asiàtiques en dues grans onades. La primera d'aquestes onades es va produir al voltant de l'any 1000 abans de Jesucrist, a la fi de l'edat del bronze, i en el cas de la península es va limitar a la zona nord-oriental i estava associada a l'expansió del ritual funerari dels camps d'urnes. La segona onada es va estendre fins al segle VI abans de Jesucrist. Aquests grups es van establir per tota la meitat nord-occidental de la península, les valls de l'Ebre i el Duero, i l'altiplà nord des d'on es van expandir cap a la cornisa cantàbrica i la zona de l'actual Galícia, on es relaciona amb la cultura dels castres. Aquests pobles es van mesclar amb les poblacions indígenes, però quasi no van tindre contacte amb els pobles colonitzadors mediterranis, fenicis i grecs. El terme celtíber l'emprem per a referir-nos a aquells pobles celtes en la seva essència, però que pel seu contacte amb els pobles ibers del Mediterrani van assimilar alguns elements de la seva cultura, com l'alfabet, el torn de terrissaire i l'ús de la moneda. En la tradicional divisió que les fonts clàssiques van fer de la península, tots aquests pobles configuraven la meitat celta. El món celta era agrari i rural. La seva economia es basava en l'agricultura i la ramaderia, i la importància de cada activitat depenia de la zona ocupada per cada tribu o grup. L'agricultura era extensiva i de secà, i predominaven els cereals, blat, ordi i mill, però també les lleguminoses. Podria tractar-se d'un sistema de rotació de cultius, cereal i lleguminosa, per a mantindre la productivitat de la terra. Abunden els jaciments celtes i celtibèrics, les sitges per a emmagatzemar el gra. L'estudi dels recipients per a la conservació i dels molins indica que junt amb el cereal, les bellotes van ser una part essencial de la dieta, per la qual cosa la seva recol·lecció va ser una activitat habitual i clau per a l'alimentació. De la fermentació del cereal obtenien la caèlia, una beguda similar a la cervesa citada per Plini. Fins i tot s'ha trobat al jaciment de Segeda un cup datat entre l'any 200 i el 150 abans de Jesucrist que es va utilitzar per a l'elaboració del vi. La ramaderia menor va ser molt important, especialment d'ovelles i cabres. Es debat sobre si es tractava d'una ramaderia de transhumància, tot i que sembla probable, els desplaçaments del bestiar no degueren ser tan llargs com en els temps medievals de la Mesta i es tractaria més bé d'una trasterminància entre les muntanyes i el pla. L'abundància de tesserae hospitalis sembla indicar l'exercici habitual d'aquesta pràctica en la zona celtibèrica. Menys importància va tindre la ramaderia porcina. Pel que fa a la ramaderia major, de menor importància per a la seva economia, van criar vaques i cavalls. La munta d'aquests últims va ser un element important en la jerarquia social, encara que també es van criar per al consum. Les famoses escultures celtibèriques conegudes com berracos són un indici de la importància de l'activitat ramadera per a aquests pobles. Podria tractar-se d'una escultura propiciatòria per a la millora del bestiar, encara que també podrien delimitar zones de pastura. Els més coneguts són els bous de Guisando, a El Tiemblo, província d'Àvila. Com tot bon indoeuropeu, els celtes dominaven la metal·lúrgia del bronze i la del ferro, i aquesta era una de les seues característiques diferencials. Va destacar l'utillatge i les eines que van fabricar i que han sigut la base del treball agrícola, amb algunes aportacions posteriors, fins al segle XIX. Al costat de les eines també van elaborar adorns i armes de gran qualitat, amb dues molt presents en els aixovars funeraris. Van explotar les mines a la zona nord, on abundava l'apreciat estany, amb el qual podien comerciar tant amb els pobles mediterranis com a atlàntics, i en menor mesura l'or. De la seva producció artesana hem de destacar la ceràmica i el tèxtil. La ceràmica, decorada amb formes geomètriques i zoomorfes, era de qualitat, però no coneixien el torn, excepte entre els celtibers, que van tindre major contacte amb els pobles del litoral mediterrani. La producció de teixits, principalment de llana, es realitzava a l'àmbit domèstic. En telers s'ha trobat gran quantitat de pesos de telar i fusaioles que testifiquen aquesta activitat.
El cuir va ser l'altre gran material utilitzat pels celtes i celtibers. La població estava articulada entorn de castres, que després evolucionaran a oppidum, dels quals depenien altres estructures menors, com aldees o torres defensives, per a l'explotació de la terra i el control del territori. Un bon exemple del poblament celta és el oppidum d'Ulaca, pertanyent al poble que les fonts gregues van denominar Betones. Va ser un dels pobles més notables del món celta a la península. Es troba al municipi de Solosancho, a l'actual província d'Àvila. Ulaca s'alça en un monticle a més de 1.400 metres. El seu urbanisme era irregular, adaptant-se al terreny, sense carrers marcats. Destaca la conservació d'un santuari tallat a la roca per a sacrificis i una sauna ritual, citada per Estrabó, que també apareix en altres poblats i castres. Estava fortificat amb muralles de 3 quilòmetres de diàmetre i altres estructures defensives. Al castre de Cogotas van col·locar pedres clavades dempeus a terra per a evitar un atac directe de l'enemic. Els habitatges tenien forma rectangular, amb una senzilla separació entre els espais, una entrada o vestíbul, la zona principal amb la llar, que també s'utilitzava per a dormir, i un rebost o magatzem. Els sòls eren d'argila o terra, segons el terreny, els murs d'atobó o tapial s'alçaven sobre sòcols de pedra i es lluïen amb calç o algeps per a la seva protecció. El sostre se sostenia sobre cabirons de fusta cobert amb brancatge i argila per impermeabilitzar-lo. La zona nord-oest de la península, l'actual Galícia, i la part occidental d'Astúries va ser el territori on es va desenvolupar la cultura dels castres. Una cultura celta, però, que presentava algunes diferències respecte a la resta dels pobles indoeuropeus de la península. Aquestes poblacions es relacionen amb les rutes atlàntiques que ja eren importants durant l'edat del ferro. Especialment destacables són les restes dels seus assentaments o castres que donen nom a aquesta cultura. Estaven construïts en altes elevacions del terreny, moltes vegades en promontoris al costat de la mar, i estaven defensats amb muralles i, a vegades, fossats. Dins dels recintes emmurallats, l'urbanisme no estava definit. Un dels elements més característics d'aquests castres són els habitatges de pedra i planta circular. Els murs de maçoneria sostenien sostres cònics formats per una estructura de fusta recoberta de brancatge i fang. Sorprèn el fet que no s'hagin trobat necròpolis ni cap tipus d'enterrament que ens puga donar una pista del seu ritual funerari. Els celtes no van formar res semblant a un estat o regne. S'organitzaven en clans familiars que s'agrupaven en tribus. Les fonts citen molts pobles, basseus, betons, carpetans, arevacs, celtibers i també la que ja he mencionat, cultura dels castres. Encara que possiblement es tractava de pobles més igualitaris que els ibers, existia una jerarquització social visible als aixovars funeraris. Els aixovars més rics pertanyen a una casta guerrera, els caps o capdills de les tribus, soterrats amb les seues armes i els arnesos dels cavalls. Un segon estrat el formen els guerrers i a la base de la piràmide trobem els llauradors, soterrats amb escassos aixovars o sense ells. La religiositat dels celtibers i dels celtes peninsulars és difícil de conèixer per la falta de fonts. Igual que la resta de pobles indoeuropeus, eren politeistes i és Lluc, una deïtat masculina i solar, de la qual trobem més referències en l'epigrafia i la toponímia. Escassegen també les referències als seus ritus religiosos, excepte la ceràmica numantina, on trobem escenes de sacrifici de pardals. Podem deduir celebracions i rituals similars a la de la resta del món celta, amb variacions locals o tribals. Aquests ritus estaven relacionats amb el culte solar i els cicles lunars, cerimònies en honor als déus, així com sacrificis d'animals i ofrenes votives. També realitzaven rituals d'endevinació per a conèixer el futur i prendre decisions importants. Aquests cultes se celebraven a l'aire lliure, en llocs naturals d'especial importància. Els pobles celtes no solien construir temples. Tant celtes com celtibers practicaven la incineració com ritual funerari, recollint les restes en urnes que soterraven en clots juntament amb l'aixovar, que segons la classe social podia incloure armes, joies, adorns o altres objectes. Aquestes senzilles tombes podien estar marcades amb esteles o túmuls. Les fonts antigues, com Cili Itàlic i Eliat Tàctic, es fan ressò d'una pràctica funerària que consisteix en exposar els cadàvers dels guerrers morts en combat en un lloc elevat perquè siguin devorats per voltors, animals que consideraven psicopompos. Segons Itàlic, els celtibers consideren un honor morir en combat i un crim cremar el cadàver del guerrer així mort, perquè creuen que la seva ànima remunta als déus del cel en devorar el cos jacent el voltor. I segons Elià, fent referència als basseus,
Donen sepultura en el foc a qui mor per malaltia, però qui perd la vida en la guerra el llancen als voltors, que estimen com a animals sagrats. Els pobles celtes i celtibèrics van emprar llengües indoeuropees. Comptem amb nombroses mostres d'escriptura celtibèrica que daten entre el segle II abans de Jesucrist i l'època d'August. Van utilitzar diversos suports com la pedra, la ceràmica o plaques de metall, especialment el bronze. Trobem diversos tipus d'inscripcions, epitafis i escrits relacionats amb pràctiques religioses, inscripcions rupestres, monedes, grafits en ceràmiques i les tesseres d'hospitalitat. Van utilitzar l'alfabet ibèric del nord-oest o signari paleohispànic, adaptant-lo a la seva llengua. Una de les peculiaritats d'aquesta escriptura és la de combinar caràcters sil·làbics amb alfabètics, augmentant els segons amb la influència romana. Igual que ocorre amb l'escriptura dels ibers, es pot llegir, però no s'ha desxifrat el seu significat. La conquesta romana dels pobles celtes i celtibèrics va ser una tasca llarga, àrdua i que va quedar inacabada. Les anomenades guerres celtibèriques es van prolongar durant 5 dècades des del 181 fins al 133 abans de Jesucrist, encara que la lluita havia començat abans i es va prolongar molt després, sent un autèntic malson per a les legions romanes. Aquestes guerres ens han deixat episodis tan coneguts com la resistència de Viriat. La seva mort la veiem així representada per José Madrazo en un impecable quadre neoclàssic. O la guerra de Numancia, amb el setge i la destrucció de la ciutat, l'entrada dels romans i el suïcidi dels numantins és el moment escollit per Alejo Vera per a la seva obra, aquesta vegada amb un estil romàntic. Ja hem dit que la conquesta no va ser completa. Malgrat les campanyes realitzades en temps de César August en les guerres càntabres, moltes tribus i poblacions en la zona nord només van ser nominalment conquistats i la seva romanització pràcticament nul·la. En general, les poblacions celtes i celtibèriques van presentar una major resistència a la romanització que les ibèriques de les zones litorals. I fins ací, el nostre recorregut pels pobles celtes i celtibèrics que van habitar la península ibèrica. Esperem que us hagi resultat interessant. Ens veiem en pròxims vídeos de la història i altres contes.